passant cap al fons, molt bé. Vinga, anem seient, bon dia. Anem a parlar avui sobre els sacraments. A veure, qui vol començar a llegir? Bruno. A tots ens agradaria haver estat amb Jesús fa 2000 anys. Si estiguéssim malalts ens curaria, si estiguéssim cansats ens animaria. A la classe de religió, principalment el que s'ensenya és, evidentment, religió catòlica. Al cicle inicial, quan som més petitets, s'ensenya una mica general, tant l'Antic Testament, tota la història de l'Antic Testament, com la vida de Jesús i els manaments i tota la història de l'Església. Després, ja a partir del cicle mitjà, quan ja som més grandets, s'aprofundeix en cadascun d'aquests temes. A Antic Testament durant tot un curs, després a quart, Nou Testament, la vida de Jesús, i a cinquè és més ja moral cristiana, els sacraments. Doncs a partir de la Constitució s'estableix que totes les famílies han de tenir el dret que els seus fills siguin educats en la religió que ells professen i, per tant, la llei d'educació ja estableix que totes les escoles han d'oferir a les famílies la possibilitat de fer aquesta religió, la religió que ells trien, sigui catòlica, islàmica, d'altres religions. En el cas de la nostra escola, que és una escola laica i pública, oferim a tot l'alumnat la possibilitat de formar-se en tots els valors ètics i socials que a la nostra societat ens ajuden a conviure. L'alumnat, els pares de l'alumnat que vol que aquests valors els integrin a partir d'una religió, doncs ens ho demana i tramitem la demanda del professorat. Què són els sacraments? Qui ho sap? A veure, què són els sacraments? Un sacrament és una cosa que ens dona Déu per anar al cel. Emilio, què és la gràcia de Déu? La gràcia de Déu és la facilitat d'anar al cel. I quins són els sacraments? Qui se'n recorda? A veure, anem a repassar. Baptisme, eucaristia, confirmació, penitència, unions dels malalts, ordre sacerdotal, matrimoni. Coneixeu el joc del dòmino? Sí! Doncs bé, és un joc del dòmino però dels 7 sacraments. A cada fitxa hi ha un sacrament escrit amb lletres i un sacrament amb un dibuix. Llavors hem d'estar atents al dibuix, a veure quin sacrament és, i el de les lletres ja ho veieu, no? Per tant, ara què tenim? Aquí què tenim? Eucaristia o unció dels malalts. La classe de religió ens serveix per aprendre coses de Jesús i ser més bona persona. Bé, a vegades juguem, però per aprendre també. Pues em puc expressar, em sento bé. El que més m'agrada és quan mirem vídeos de la cosa de la vida de Jesús. El que més m'agrada de la classe de religió són els manaments. Que parlem sobre els problemes que tenim. Busquem al Nou Testament la següent cita. Lluc 10, 29, 37. Capítol 10 dels versicles 29 al 37. Sara. Casualment, davallava per aquell camí un sacerdot, però quan el va veure se n'esquitllà desviança. L'endemà es tragué 2 denaris i els donà a l'hostaler, dient: ocupa't tant i tot el que costi. Vés-te'n, doncs, i fes tu com ell, li va dir Jesús. Molt bé. Kevin. D'un home que anava pel camí a la seva casa, li van pegar una pallissa i li van treure totes les seves pertenències. I el van deixar amb el ferit tirat pel terra, a mig camí, no? Un home que anava de viatge, molt bé. I què va passar després? A veure, Amy, a veure. Que va passar un sacerdot però el va veure i no va fer res. I després va passar un semblant a un sacerdot, però tampoc va fer res. I després va passar un samarità i ell sí que el va ajudar, però com aquells països estan com barejats. Molt bé, vale, ara ho explicarem, això. Quin és el missatge? Qui ho vol dir? Eric? Que si veiem a algú que ho diem i que
que està tirat al terra. Que necessita ajuda, qualsevol persona. Per molt que l'odiem, el tenim que ajudar. Vinga, atents que ara comença ja, veurem el bon samarità, Un hombre bajaba hacia Jericó y a medio camino el pobre topó con unos ladrones que sin compasión le dieron de palos hasta que cayó. Era un samaritano que es un extranjero allí despreciado. Al ver las heridas de aquel pobre hermano se compadece y le tendió la mano. Curó sus heridas con aceite y vino, con mucho cuidado lo subió al molino. En una posada del pueblo vecino lo dejó encargado y siguió su camino. Díganme quién fue del prójimo hermano, si fue el sacerdote o el samaritano. I els agrada molt, o sigui, no venen forçats, al contrari. Hi ha nens que et demanen a mig curs si poden venir a religió i els has de dir que no perquè són musulmans o perquè els seus pares no volen. La classe de religió ens ajuda a estimar-nos els uns als altres i no barallar-nos. Expliquem moltes històries de Moisès, de Jesús, i hem parlat de moltes coses, com de la pau. Sempre m'ho passo bé, ens ensenyen coses i cada vegada que arribo a casa l'explico a la meva mare. Doncs donar classes de religió en una escola pública per mi realment és un repte, perquè és veritat que hi ha persones que no estan d'acord en què la religió s'ensenyi a l'escola. Però bueno, també és veritat que hi ha molts prejudicis, potser amb raó, perquè hi ha hagut èpoques en què la religió s'ha imposat i això no està bé, però també és veritat que és un dret dels pares triar l'opció d'una educació religiosa segons les seves conviccions. Per tant, tal com empara, diguéssim, la Declaració dels Drets Humans i la Constitució espanyola i la Constitució europea. És un dret dels pares triar lliurement i segons les seves conviccions l'educació religiosa i moral dels seus fills. Jo tinc de matrimoni.